Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus papam. Eminentissimum ad reverendissimum Dominum. Dominum Alfonsum. Sancte Romane Ecclesiae Cardinalem Borgia. Qui sibi nomen imposui Calistus Tertius. Era a primera hora de la vesprada del 8 d'abril de 1455 quan, contra tot pronòstic, el cardenal Alfons de Borja es convertia en el papa 209 de la cristiandat. El valencià, als seus 76 anys, havia aconseguit situar-se per damunt de qualsevol monarca o senyor. Regnaria des del més alt i Roma es doblegaria als peus dels Borja. Però qui era aquest home? Què esperaven d'un vell com ell? Per què es va imposar als altres candidats? Se busca una persona en aquest moment que tinga un interès especial per organitzar una croada, perquè fa apenes, 2 anys, que Constantinoble ha caigut en mans dels turcs. I sobretot també es busca una persona que siga anciana, que siga vella, perquè això dirà que no, vol dir que no durarà molts anys i diguem que la lluita podrà pospondre's fins a un altre conclave. Potser este siga el capítol més desconegut i oblidat de la família Borja, però és, sens dubte, la peça clau per a entendre la progressió d'un dels llinatges més poderosos de la nostra història. Alfons arribà des del no-res a la seu de Sant Pere gràcies a la seva diplomàcia, la seva rectitud i la seva neutralitat, aptituds que va fer valdre hàbilment durant un conclave marcat per la confrontació. El conclave en el qual Alfons de Borja s'ha elegit papa és bastant representatiu de lo que eren els conclaves de l'època, en el sentit que s'estaven jugant molt les influències polítiques i de tot tipus. Està la pressió de Milà, la pressió de Venècia, la pressió de Nàpols, del regne de Nàpols a través d'Alfons el Magnànim i la pressió encara dels francesos. Se juguen tota una sèrie d'interessos i ell aconsegueix fer veure, cosa que era veritat, que s'havia, diríem, deslligat dels llaços que tenien Alfons el Magnànim. Fa veure que jo no sóc una espècie de peó en els jocs polítics d'Alfons el Magnànim, m'he separat d'això, i per tant ell no representava cap de lo que ara diríem partits. Els temors dels italians a un papa estranger havien quedat darrere. De fet, era el primer pontífex foraster després de 80 anys. L'últim fou Gregori XI. A la seva mort, el 1378, va esclatar el cisma d'Occident. I casualitats de la història, el mateix any que es produí, va néixer una de les seues solucions, Alfons de Borja. Va ser un hàbil negociador, un jove amb molta preparació jurídica i que va saber desenvolvre's molt bé en el problema successori després de Benet XIII, aconseguint acabar el cisma. Alfons de Borja és, de tota manera, el Borja oblidat, el Borja ocult rere la llegenda del seu nebot, Alexandre VI. El Borja, a qui el pare Vicent Ferrer digué quan encara era jove. Et felicite, fill. Has de saber que seràs màxim representant de la teua pàtria i de la teua família. Obtindràs la major dignitat entre els mortals i a mi, una vegada difunt, em col·locaràs en grandíssima i altíssima veneració. I així va ser. L'escassa documentació que existís sobre els orígens d'Alfons de Borja ha portat els investigadors a situar el seu naixement el 31 de desembre de 1378 a la Torre de Canals, a uns 10 quilòmetres de Xàtiva. Sos pares eren terratinencs, afincats a Canals. Son pare havia treballat també en xicotets oficis de l'administració reial, com a guàrdia dels castells de Bunyol i també de Montesa, i sabem que també al final de la seva vida son pare va enllestir un negoci de tintorer, que era important per a l'època, vol dir que tenien diners
però no eren nobles, no eren nobles, això és important recalcar-ho. Fou l'únic fill home de la parella, el germà major de 4 dones, Isabel, Joana, Caterina i Francesca. 4 germanes que li donarien 9 nebots als quals estimaria com a fills i als quals procuraria el millor futur. De fet, d'esta família eixiria un altre papa, més d'una dotzena de cardenals i fins i tot un sant, Francesc de Borja. Alfons de Borja és, com diríem, el gran tío, ¿no? El gran padrino de la família, ¿no? El gran pare de tota la família. Ell, quan ve a València, se porta la mare, les seves germanes i les donen habitacions ahí en el Palau Episcopal. Se preocupa de tota la família. Alfons va créixer entre la Torre i Xàtiva, on cursà els seus primers estudis i on encara es conserven alguns dels presents que envià ja com a papa. Però amb només 14 anys, Alfons deixà la llar familiar per anar-se'n a Lleida. Allí ingressà a l'Estudi General, la primera universitat de la Corona d'Aragó, de la qual avui en dia tan sols queda esta xicoteta església. Potser siga així on realment naix l'Alfons de Borja que ha passat a la història, l'home de lleis, virtuós de l'oratòria i expert en assumptes diplomàtics del més alt nivell. És un gran jurista i molt prompte allí en Lleida tant les autoritats de la ciutat com els professors se donaren compte de la seva gran capacitat i la seva gran valia en aquest aspecte jurídic. I per això, encara siguent estudiant, els jurats de la ciutat de Lleida el recomanen al rei Martí I per al que nomena ajudant de l'alcalde Trim el Batlle de Lleida en aquell moment i comença a desempenyar ja este càrrec. Amb només 33 anys era doctor en cànons i drets i catedràtic de l'Estudi General. També fou durant la seva estada a Lleida quan optà per la carrera eclesiàstica. Benet XIII, el papa Luna, el nomenà auditor de la seva cambra apostòlica i canonge de la catedral, l'actual seu vella de Lleida. Pensem que el dret canònic, en el qual és un gran expert, Alfons de Borja, el dret canònic, que regula tota la intervenció i activitats de l'Església, té molta més importància que ara perquè també regula per moltes formes de l'estructura del clero, de les propietats de l'Església, moltíssims elements també de la vida civil, matrimonial, d'impostos i tributs, que són coses que ara pràcticament tenen molt poca importància des del punt de vista eclesiàstic, però en aquell moment regulen una gran part de la vida civil. La vida i els progressos del Borja van estar lligats al destí de la Corona d'Aragó i al dels seus monarques, sobretot Alfons el Magnànim. El 1417 s'instal·là a la Cancelleria Reial. Des d'allí redactava, gestionava i assessorava el rei. Ho feia amb tanta diligència que, quasi sense pretendre-ho, va llaurar una fructífera carrera eclesiàstica a base de càrrecs que li atorgaven en agraïment als seus servicis. És un altre tipus de societat, i això ho hem d'entendre. I determinades professions, com per exemple les professions jurídiques, des de l'estament eclesiàstic tenien també molta més importància que ara. Molts van ser els assumptes que va tractar, però n'hi hagué un que va canviar el seu destí. L'ascens d'Alfons des del no-res fins al soli pontifici va començar en la seva intervenció a la crisi més severa que ha patit l'Església, el cisma d'Occident. El sorgiment del cisma d'Occident té una causa merament, estrictament d'ambició terrenal i econòmica. França. La monarquia francesa ambicionava tindre els papes domèstics en Avinyó. Així, entre el 1305 i el 1376, any en què Gregori XI decidís tornar a Roma, els papes residien a Avinyó. En morir este pontífex, el 1378, s'inicia un tempestuós conclave. Aleshores, quan se mor el papa, els cardenals se reuneixen i elegeixen successor. Però els italians estaven i soliviantats pels magnates, estaven molt disgustats perquè els diners de la cristiandat i també el peregrinatge, el que ara diríem turisme, no anava a Roma perquè el papa no estava allí. I temerosos de que els cardenals francesos nomenassin un papa francès amb el qual tornaria a Avinyó, van exigir, amb l'amenaça de mort, de tallar-los el coll a tots els cardenals, que el papa tenia que ser romà, o almenys italià.
En aquesta conjuntura va resultar escollit el papa Urbà VI. Les aigües semblava que tornaven al seu curs, però només 5 mesos després, fent cas omís de les amenaces de Roma, un grup de cardenals francesos escollí un altre cap de l'Església, Climent VII, que va tornar a instal·lar-se a Avinyó. El cisma era una realitat. Va ser un gran col per a la consciència religiosa europea. De fet, va portar a molts que a l'escepticisme, a no saber realment on estava l'Església verdadera. Per tant, una desconfiança en la jerarquia va portar també a molta gent que a refugiar-se o replegar-se en l'espiritualitat interior com a un camí de salvació al marge de la instància, eclesiàstica, de la instància jeràrquica que s'havia tornat problemàtica. Les nacions prengueren partit per un o altre papa segons els seus interessos. La Corona d'Aragó, primer neutral, va acabar reconeixent el papat d'Avinyó. Quan un rei, per exemple, Alfons el Magnànim, defensa el papa vigent, espera també rebre uns beneficis de la influència d'aquest papa. I quan se plantegen problemes successoris, com el compromís de cas, també la cosa va junta. La defensa de la legitimitat d'un papa i aquest papa també que fa pressions en favor d'un candidat i no dels altres perquè se donen suport mútuament. Finalment, quasi 4 dècades després de la ruptura, es va triar un pontífex de compromís, Martí V. Nominalment el cisma s'havia acabat, però la realitat era ben distinta. El successor de Climent VII, l'aragonès Benet XIII, havia fugit del Palau Pontifici en negar-li França l'obediència. Reclòs al castell de Peníscola, es negava a deposar la tiara i tornava amb els 13 son 13. La Corona d'Aragó va moure fitxa. Des de 1415, en desembre, s'hi retira l'obediència i serà, crec que és el dia de Reis de l'any següent, 1416, quan Sant Vicent Ferrer predicarà el famós sermó en el que fa pública esta retirada d'obediència i que, per tant, ja no reconeix al papa Benet XIII la Corona d'Aragó i reconeixerà després al papa que elegirà el Concili de Constança en 1417, que serà Martí V. Per a resoldre la insubmissió de Benet XIII, Roma envia un legat. L'ambaixada fou un fracàs i, de fet, se sospita que intentaren enverinar el papa. Però tot no fou negatiu. El rei ordenà a Alfons de Borja que acompanyara el legat i este va demostrar la seva fidelitat a la corona. Les seues gestions li van valdre una rectoria a l'església de Sant Nicolau de València. La seva brillant carrera eclesiàstica començava a ser un fet. Uns anys després, el 1424, en morir Benet XIII, els dos únics cardenals que li eren fidels triaren un nou papa, Climent VIII. Roma torna a enviar un legat per fer renunciar el pontífex de Peníscola i, esperant-los, tornaven a estar el Magnànim i Alfons de Borja. En 1429, el rei Alfons el Magnànim li va dir a Alfons de Borja que aconsellara a Clement VIII que devia cessar, que devia renunciar al papat. El monarca aragonès havia aconseguit ja el que pretenia del papa Martí V que havia en Roma, el tema del regne de Nàpols. Quan això ho va tindre clar, Alfons de Borja va fer gestions, va aconseguir la renúncia de Clement VIII i va acabar oficialment el cisma. Això fou pel juny del 1429. A l'agost el van nomenar bisbe de València. Només un dia abans va ser ordenat sacerdot. Tenia 44 anys. El bisbat de València estaria en les seues mans quasi fins a la vespra de la seva mort. Alfons volia la seu per als Borja i per això no la va deixar fins que no va poder nomenar bisbe el seu nebot Roderic. La família en va estar al capdavant 8 dècades. El bisbat de València, naturalment, va enriquir a Alfons de Borja perquè el bisbat de València tenia per al seu bisbe unes rendes, considerables. Per altra banda, ell, que també va utilitzar la seva situació com a bisbe de València per a ennoblir a la seva família i per abonar-li camps de situació nobiliària, vull dir, també econòmica. Però també és cert el contrari, que ell va enriquir molt al bisbat de València.
A més, durant vora 30 anys com a bisbe, va treballar per millorar-lo religiosament. Celebrà un sínode diocesà en el qual es van emanar importants reformes que encara avui podem consultar al llibre dels claus que es conserva a la catedral. Però tot i l'afecte que Alfons professava per València i el seu bisbat, el ben cert és que va passar poques temporades a la ciutat. Va vindre a València i va ser tot el temps el bisbe del rei, d'Alfons el Magnànim. Tenia que eixir constantment per missions que li mandava el rei a altres parts, o a concilis, o a missions diplomàtiques a Itàlia, a aconsellar-le. El rei s'apoyava en ell moltíssim. Per això no va poder fer una llavor de pastor, dient, diari, així. Per pagar el deute moral que tenia amb València, acabat de ser nomenat papa, ordenà que s'enviaren més de mig centenar de relíquies que passarien a enriquir el tresor de la catedral. La més important que va mandar és la de Sant Pere. Un os de Sant Pere que li va fer un relicari d'argent, tota l'estàtua, se va fer així en València, important. Les altres relíquies eren, com dirien, de l'arxiu d'ahir de Roma, diem, però no són massa importants. Són de sants, de màrtirs romans, de pedra del Calvari, són, diríem, una col·lecció, diríem, gran, però no relíquies de molta importància devocional. Junt amb les caixes que les guardaven, una d'ivori i una altra d'àgates, el pontífex va fer arribar aquestes lletres. L'Església de València, en altres temps, la nostra estimada esposa i ara filla predilecta entre les altres esglésies catedrals d'altres llocs, de la qual hem rebut no pocs honors, és tinguda en gran consideració i reputada per insigne i molt famosa. Encara sent bisbe, era evident que Alfons de Borja s'havia convertit en una peça clau de l'engranatge diplomàtic del Magnànim. Per això, el monarca, llançat en campanyes per la Mediterrània, el va reclamar al seu costat a Nàpols. Va ser el segon viatge d'Alfons a Itàlia. Era el 1439. Havien passat vora 2 dècades des de la primera expedició i ja tenia 60 anys. Tot i l'edat, el valencià va haver d'embarcar-se sense pensar-se, o potser sí, que aquell viatge seria providencial. De fet, una de les raons per les que Alfons el Magnànim el fa anar de València a Nàpols no és sols per conduir, diguem, la seva política i la seva diplomàcia amb els papes, sinó també per l'organització jurídica, administrativa d'aquest nou regne que està conquistant i que ell, d'alguna manera, necessita una persona molt experta que l'organitza no sols d'acord, diguem, en els costums napolitans, sinó també en els costums de la Corona d'Aragó. Alfons el Magnànim lluitava de manera acarnissada per aconseguir el regne de Nàpols, però, a més, havia de frenar l'hostilitat d'un nou pontífex, en esta ocasió, d'Eugeni IV. De nou, el rei necessitava el Borgia. L'atteggiamento di Eugenio IV era assolutamente negativo nei confronti di Alfonso il Magnanimo e non voleva riconoscere Alfonso il Magnanimo come re di Napoli. Finalment, gràcies a les gestions diplomàtiques del Borgia, el pontífex el va reconèixer. I una vegada més, hi hagué recompensa. Ara, el rei no demanava qualsevol prebenda per al Borgia, demanava que el feren cardenal. Era una petició molt atrevida, però es concedí. El 1444, Alfons de Borja, amb vora 66 anys, obtingué el birret cardenalici amb el títol dels 4 sants coronats. No va ser una petició altruista. El rei tenia en alta estima el Borgia, però també tenia en el punt de mira els estats pontificis. A Alfons el Magnànim li interessa tindre un papa, diríem, més que amic, un papa controlat. I ell pensa que, com Alfons de Borja és súbdit seu, tècnicament parlant, per tant, és bisbe de València, ell, tota la seva ascens social i el deu a ell, pensa que serà un home que representarà els seus interessos i que farà aquelles pressions i, per tant, serà, ell pensa, Alfons el Magnànim, que col·locarà un peó a Roma, com a cap de l'Església. La qüestió és que Alfons el Magnànim no podia saber o no pensava en aquell moment és que les idees d'Alfons de Borja no eren ixes. En nomenar-lo cardenal es traslladà a Roma. Durant els següents 11 anys de la seva vida, els més desconeguts, el Borgia visqué ací, en este monestir situat prop del Colosseu.
Esta església dels Quatre Sants Coronats també es va convertir en la residència dels seus nebots, Lluís Joan del Milà, Roderic de Borja i Pere Lluís de Borja. Alfons utilitzà la seva condició per promocionar-los, però al remat no va arribar a ser un cardenal influent. Era un cardenal que no era molt ric, que portava una vida molt senzilla i que es va distingir sobretot per no prendre part en aquestes divisions que havia dins del col·legi cardenalici entre partidaris del Sorsini i d'Escologna. Ell va ser un cardenal, molt neutral, va portar aquesta vida, senzilla, i per això precisament era estimat per tots. I això va ser, molt important després per la seva elecció com a papa. Cronistes de l'època, com Bartolomeo Platina, el descriuen així. I ell es mostrà no menys modest en el cardenalat que abans de l'episcopat. Es va abstindre de tota pompa i vanaglòria. En donar la seva opinió al consistori, mostrà sempre tanta prudència que mai es va veure que parlara per adulació o per obtindre la gràcia dels altres. També és per estos dies quan, segons alguns historiadors, Alfons de Borja escriu unes línies molt reveladores. Jo, Càlix Pontífex, faig vot a Déu Omnipotent i a la Santa Individua Trinitat de perseguir amb guerres, malediccions, entredits, execracions i per totes les vies a mi possibles als turcs, enemics acarnissats del món cristià. Com podia escriure amb el nom de Calix si no era perquè ell ja estava plenament convençut de quin era el seu destí i la seva comesa en la vida? La profecia de Vicent Ferrer estava a punt de complir-se i ell, potser, ho pressentia. Així, sense massa possibilitats aparents, però amb un convenciment profètic, Alfons de Borja va arribar al conclave el 4 d'abril de 1455. Era divendres sant. Extra omnes. Les portes del conclave es tancaren. El mestre Miquel Àngel no havia nascut i la capella Sixtina encara no existia. Els cardenals es reunien a les dependències del Palau Vaticà, exactament on avui se situen les famoses habitacions de Rafael. A l'interior d'esta xicoteta capella, 15 cardenals, 8 estrangers i 7 italians. Davall un clima tens, els purpurats havien de triar pontífex. Els italians estaven dividits en dues faccions. El cònclave de la seva elecció, com tots els de la primera part del segle XV, està condicionat per aquest enfrontament entre les dues grans famílies nobiliàries de Roma, que són Sorsini i Escolonna, cada una d'elles amb un cardenal dins del col·legi, i que les seues lluites les trasladen allà a l'interior del col·legi cardenalici per assegurar-se el control, del pontificat. Després de dues votacions, el conclave entrà en una via morta. Cap dels dos va aconseguir la majoria. Era evident que calia buscar altres candidats. Els Colonna proposaren el grec Bessarion i els Orsini, Alfons de Borja. Però aconseguir que nomenaren papa el valencià no va ser fàcil. Molts el veien com un aliat del rei de Nàpols. Altres pensaven que, amb 77 anys, podia ser un bon papa de transició per la seva qualitat umana. Qualità dal punto di vista culturale e quindi la forte conoscenza giuridica di Alfonso Borgia, ma anche le qualità di diplomatico, la profonda conoscenza della curia ed anche la conoscenza dell'organizzazione curiale. Per fi, el 8 d'abril, el cardenal Trevisan optà per proposar-lo a viva veu. Cardinale Borgia. No sabem per quants vots, però a la quinta votació el valencià es va imposar. Habemus papam. La notícia provocà cert renou en algunes corts italianes, però el nou pontífex, Calix III, no es va espantar. Darrere de la seva imatge no hi havia un súbdit d'Alfons el Magnànim, sinó un papa decidit a restablir l'equilibri entre les potències italianes i a governar amb mà ferma. Nel momento in cui viene eletto
Callisto abbandona quella che era stata la sua politica, era stato chiamato il vescovo del re, il vescovo di Alfonso, il magnanimo, e invece sceglie una forte, rigida autonomia. Sembra quasi che ci siano due personaggi diversi, prima dell'elezione al pontefice e dopo l'elezione al pontificato. Alfons de Borja tenia molt clara una cosa, com la tingué després el seu nebot, és de la importància de la independència del pontificat. Ell tenia ben clar que el papa havia de ser independent del poder polític i que tenia que reconstruir el seu propi poder. Després de vora 40 anys treballant mà a mà, aquesta independència del pontífex va desencadenar en un enfrontament entre el magnànim que no va acabar fins la mort dels dos. Pràcticament es varen enfrontar en tot, en tot. I diguem que al final varen optar els dos per una política de silenci, d'una hostilitat muda, esperant a veure qui era el primer que moria. I en aquest sentit va tindre sort Calix III perquè va morir primer Alfons el Magnànim, però tan sols un mes abans d'ell, ràpidament el va seguir a la tomba Calix III i no va tindre temps, diguem així, per a portar a terme la seva política antimagnànim. No va poder impedir la successió de Ferrante en el regne de Nàpols, però sí que va aconseguir nomenar el seu nebot Roderic de Borja successor d'ell com a bisbe de València, un nomenament que obstaculitzava el magnànim. Diguem que va ser una rica victòria, però aquesta va ser la que va obtindre, però de fet acabaren mal els dos. Però el motiu que detonà les seues relacions fou el regne de Nàpols. El magnànim volia que el papa reconeguera el seu bastard Ferran com a hereu del tron. Calix es va negar a això. S'especula que volia el tron per al seu nebot Pere Lluís. Les seues diferències amb el monarca li llevaren la son més d'una nit, però el seu objectiu com a pontífex transgredia qualsevol frontera. Calix estava convençut que la providència també l'havia triat per a posar fi a la presència dels turcs en terres cristianes. I en part era cert, sobretot després de la caiguda de Constantinoble el 1453. Allò més destacable de tot el pontificat de Calix III és aquest interès que ell va tindre en la croada. Un interès que no tenim que veure només des d'una òptica medieval, sinó també des d'una òptica moderna, des d'una òptica d'una defensa, vol dir, d'Europa, diguem, del pensament, de la cultura, de tot allò que configura, vol dir, el món europeu, front a una altra, vol dir, cultura que es veia com a enemiga. Naturalment, nosaltres ara ho veuríem des d'altres paràmetres, però en aquell moment, diguem que grans humanistes com a Pius II, Eneas Silvio Piccolomini, que el succeirà després precisament com a Pius II, tenien també, vol dir, aquestes mateixes idees. El pontífex va pensar que a una ordre seua, la cristiandat es posaria en peu per alliberar els territoris conquerits. La realitat era ben diferent. Europa no es decidia a entrar en la batalla. El papa, en tan sols 2 anys, va arruïnar les finances pontifícies. Va ser tan gran el seu desig per armar una flota que va empenyorar les seues joies, la vaixella, i hauria sigut capaç de malvendre la mateixa tiara. Ell no comprèn que el temps de les croades ha passat ja, vull dir definitivament, que Europa ja no és aquesta cristiandat unida, el colp del cisma del que parlàvem i ens referíem antes, realment ha trencat la unitat no sols política, que ja estava trencada, sinó la unitat espiritual, diguem així, europea. I ja no es pot trobar, vol dir, la unió en una empresa d'aquest tipus, vol dir, com és la croada. Esta empresa el perseguí durant els 3 anys del seu pontificat. De fet, hi hagué un moment en què pensà que la victòria era possible. Estem a l'estiu de 1456 i ell mobilitza, envia un legat pontifici, Joan de Capistrano, que després el van canonitzar, aconsegueix mobilitzar una miqueta els hongaresos i aconsegueix muntar una espècie de tropa molt popular, no eren els grans cavallers, sinó una tropa molt popular, i que, quasi diríem miraculosament, aconsegueixen rebutjar els turcs davant de les muralles de Belgrad. Els turcs han d'alçar el setge de Belgrad i retirar-se. I jo sempre dic que si els turcs en aquell moment hagueren conquistat Belgrad, tenien davant oberta tota la plana central europea. Este episodi va encoratjar tant Calix
que ordenà commemorar-la tocant les campanes cada migdia, un costum que encara avui es conserva. Realment fou una victòria puntual i Calix va morir lamentant-se del seu fracàs. Tan ocupat com estava a frenar el magnànim, col·locar els seus nebots i marxar contra el turc, Calix III no oblidà el vaticini de Vicent Ferrer. El 29 de juny de 1455 es va celebrar la canonització del sant. El pontificat de Calix III, el primer Borja a aixafar terres italianes, fou curt però molt intens. Roma es va convertir en destinació de desenes de valencians, aragonesos i catalans que treballarien al voltant d'esta família. Una cosa que hem de tindre en compte és que el papa, quan arriba al pontificat, una persona, està indefensa. Clar, és com una espècie de monarquia però que no és hereditària. I, per tant, per assegurar el control del mínim poder sobre els senyors, sobre els senyors més o menys feudals, sobre l'administració, sobre l'exèrcit, sobre tot això, necessita gent de confiança i no pot fiar-se de ningú si no són els seus. I els seus han de ser la família i els compatriotes. Més de 5 segles després, l'empremta dels Borja continua viva a Roma, on trobem carrers que recorden noms i costums valencianes, com ara la plaça de la Pilota o el carrer de la Pilota. In ogni modo io vedrei tutti e due i pontificati come un momento dell'espressione del potere economico valenziano nel Quattrocento. Valenza era una città molto ricca nel Quattrocento e si esprime anche riuscendo a creare due pontefici in uno stesso secolo, in uno stesso periodo. Calix III va morir el mateix dia que ell havia triat per a commemorar la victòria de Belgrad, el 6 d'agost del 1458. El primer pontífex valencià va ser soterrat en una de les capelles de l'antiga Basílica Vaticana, l'església que presidia l'actual plaça de Sant Pere i davall la qual hi ha les grutes vaticanes. Allí, ara, només queda part del sepulcre original. Al segle XVII, l'odi pels Borja va fer que les seues restes foren traslladades a esta església dedicada a la Mare de Déu de Montserrat. És on descansa eternament junt amb el seu nebot, el papa Alexandre VI. Que s'hagi vist, involucrat en tota la llegenda negra i les fantasies i les barbaritats que se conten després de la família Borja a partir de la vida i l'actitud del seu nebot Roderic, doncs sí, però també hem de pensar una cosa, que també gràcies a això té una certa pertany a aquest nucli d'un nom que s'ha fet famós universalment, que és mundialment famós. Si estudiem la figura de Calix III, vegem que ell no té res que doni suport a aquesta llegenda negra. Tot al contrari, és una persona d'una vida íntegra, d'una vida molt honesta, jo diria que en alguns sentits inclús virtuosa, i que no va donar mai ningú motiu d'escàndol. Són com 3 persones diferents. El cortesà, l'expert en dret, el diplomàtic, el pastor, el sacerdot, verdaderament una vida sacerdotal i religiosa molt intensa, i el cap de família, que té que preocupar-se d'una família nombrosíssima, i que tots vagin avant i preocupar-se de tots, de les dones, dels joves, dels majors. Són 3 personalitats en una sola persona, d'una vida molt llarga, per a aquella època, de 80 anys, interessantíssima. Els Borja, el llinatge del bou, s'havien convertit en una família rica, influent i poderosa a Roma. Això despertà enveges, gelosies i traïcions. Era una època en què, potser, no estaven preparats perquè el fill d'un tintorer departira amb els descendents del Cèsar i del gloriós imperi romà.